Divendres significa bloc i aquí estem una altra vegada. Avui ens endinsem dins de les activitats urbanes que una ciutat cosmopolita com Barcelona pot acollir. Avui parlarem, doncs, de skate i també de dansa urbana, més concretament de hip-hop. Si vols saber sobre aquestes activitats o unes altres, queda't amb nosaltres uns quants minuts més. Benvingudes i benvinguts al Bloc del Consell. El passat dissabte, l'Institut Doctor Puigverd va acollir el casal Temps de Joc Cap de Setmana. Centenars de nens, nenes i joves van anar a gaudir del seu casal i es van trobar amb una activitat especial dirigida per la plataforma Así Planchava. Encara no us diré de quina activitat es tractava, però per molts d'ells era la primera vegada que es posaven en contacte amb aquest esport. El passat dissabte, els nens i nenes que assistien al seu casal es trobaven amb una sorpresa, un nou repte, l'skate. El projecte Temps de Joc de Caps de Setmana de la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona portava a terme una activitat diferent pels infants a l'Institut Doctor Puigverd. Es tractava d'una sessió de tast d'skate dirigida per les noies de la plataforma Así Planchava, una entitat que fomenta l'skate femení i la construcció de material propi a la ciutat de Barcelona. L'activitat va ser l'excusa idònia per estrenar, entre totes i tots, les dues rampes construïdes per la plataforma. En el procés de construcció previ a la sessió de tast, hi van participar dues educadores de Temps de Joc. D'aquesta manera, les rampes construïdes es quedaran en el centre educatiu i serviran per a donar continuïtat a futures activitats de skate a través de Temps de Joc i Convivim Esportivament, dos programes de la Fundació del Consell. Una matinal, en definitiva, per patinar entre amics i familiars. A vegades l'ajuda de les noies de Así Planchava era essencial per no caure. Per molts d'ells i elles, la seva primera experiència sobre quatre rodes. Després dels molts puja i baixa de les rampes, un circuit d'obstacles. I per finalitzar la sessió, una demostració de les professionals de la taula. La jornada va concloure, com sempre, amb una valoració final de grup sobre els nous aprenentatges. Diversió assegurada en família a sobre de l'skateboard. Seguim parlant d'skate. Anoteu-vos ja en el calendari que el pròxim 30 de març comença la Lliga Skate BCN. Una prova que s'iniciarà a l'skatepark de les Corts, també per a principiants en la modalitat de street. Ja ho saps, anota't! Ben atent i atenta que des d'aquest bloc us volem recordar l'obligatorietat de jugar amb les pilotes oficials CEP tots els partits de la Lliga Regular CEP. Tot i que l'obligatorietat de les pilotes es portarà a terme amb l'inici de la temporada 2019-2020, la nostra prioritat absoluta és que tots els partits es juguin amb pilotes oficials. Els nostres tutors de joc estan fent el seguiment de la iniciativa per poder potenciar-la.
En aquests moments, Wallet té disponibilitat per servir totes les pilotes oficials amb els terminis d'entrega habituals. Amb l'objectiu de millorar el servei, Wallet ha posat a disposició un telèfon d'atenció al client on atendrà les trucades una persona informada de tots els incidents referents a les pilotes oficials del CEF. Us recordem també que podeu consultar el catàleg de material esportiu a la pàgina web del CEP, www.cep.cat. El partit destacat d'aquesta setmana és d'handbol. Més concretament, l'encontre disputat entre l'Escola Arenal de Llevant i el Club Handbol Claret Gràcia. Un encontre de la categoria prebenjamí mixt. En el partit de la setmana destaquem l'encontre d'handbol de la categoria prebenjamí mixt que enfrontava els equips de l'Escola Arenal de Llevant A de Poblenou i el Club d'handbol Claret Gràcia A. Un maig que correspon a la novena jornada de la segona fase de la Lliga Regular del CEP. El partit va ser xiulat pel tutor de joc David Martínez. L'equip local es va emportar la victòria a casa seva per 34-27, sumant els 3 punts a la classificació general i situant-se en sisena posició. L'Arenal de Llevant va superar així un Claret situat en tercera posició. Un maig elèctric en tot moment, on els locals van tenir el domini exclusiu del marcador. Els més petits de l'Arenal iniciaven l'encontre amb força en el primer període. El conjunt local aconseguia marcar fins a 7 gols, mentre que el Claret en feia 4. En el segon parcial, el Claret de Gràcia es posava les piles i intentava atrapar els locals. Ho feia marcant fins a 11 gols, però tot i això no era suficient. Els de Llevant marxaven al descans amb diferència de 2 gols, 17-15. En els dos últims temps, l'Arenal treballava i consolidava la seva victòria. El tercer temps s'aturava amb un 25-22 i en el quart i definitiu joc, l'Arenal de Llevant sentenciava el partit amb una diferència de 7 punts. Sens dubte, un encontre de màxima intensitat, on tot i això es van respectar en tot moment els valors de l'esport net i es van aplicar els coneixements apresos durant el curs, tal i com ho certifiquen els tècnics d'ambdós equips. Bé, el partit ha estat bé, els jugadors pues, han jugat bastant intensos. Sí que és veritat que han fet jugades molt individuals, però bé, ha sigut un partit molt igualat. Ens han anat en un parell de jugades, sap que és el porter que ens han robat, però bé, jo crec que seguirem treballant, esforç. Bastanta defensa necessitem i el partit en general molt igualat. Doncs la veritat és que avui ha sigut un partit molt bo, hem començat molt bé i aquesta setmana hem estat practicant molt la defensa i avui la veritat és que han defensat molt bé. També és veritat que ens ha costat aquestes últimes setmanes arrencar amb atac, però també ho hem treballat molt bé i ha sortit al final molt bé, així que ha sigut un partit molt complet. I és el que els he dit, al final és treballar dia rere dia, al final el marcador tampoc és una cosa molt rellevant, l'important és que participin, s'ho passin bé i avui és el que han fet. I que hem defensat molt bé, atacar, el porter ens l'ha passat i hem marcat molts gols. 3x3, 9! 3x3, 9! 3x3, 9! Visca el Poblenou! Avui ens endinsem en el món de la dansa urbana i parlem amb tot un professional. Ell és el Fares i més conegut com Popping Fares. Ell és tot un referent dins del seu barri i també dins del món del hip-hop. Ell fa uns quants anys va ser monitor del programa Convivim Esportivament com a monitor de bàsquet, monitor d'acondicionament físic i també, evidentment, de dansa. Ell és tot un exemple de superació i creixement personal. De estar en el barrio metido y no hacer nada, a tener el día de mañana, como digamos, una pequeña posibilidad para poder ganar tu vida con lo que te gusta y dentro de lo que a ti te mola, convertirlo en arte. No sé si me explico, ¿sabes? Entonces, es como muy diferente. Para mí ha sido súper especial enseñar el hip hop y sobre todo aprender la cultura. Desde niño siempre, aunque no nos hemos dado cuenta muchas cosas, pero sí que es verdad que hemos enseñado
cultura, aunque realmente nosotros, no, nuestra propia cultura de España, aunque digan no, la cultura de hip hop de Estados Unidos, nosotros la tenemos aquí, la nuestra, y es como hemos crecido y lo que hemos enseñado sin saberlo. Y ha sido, o sea, la experiencia realmente. Hace dos días estaba enseñando en mi barrio, o en Barcelona, o lo que sea, y ahora realmente pues, me está conociendo casi todo el mundo y estoy ganando un campeonato súper importante, ¿no? O estoy llegando a la final, o estoy llegando a la semifinal, da igual eso, ¿sabes? Hostia, Popping Fares, pum, la peña te empieza a conocer, te empieza a agregar, te empieza, no sé, te vuelves más conocido. Pero claro, luego lo bueno es que vienes aquí y vuelves a tu lugar, ¿no? A enseñar a los niños del barrio. Para mí es algo muy bestia. Un chavalito que sale del barrio, que no hace nada o no hacía nada, un chavalito que sale del barrio dice, wow, pues voy a empezar a bailar, ¿no? De repente ya te conoce mundialmente la gente, empiezas a salir, ganas campeonatos fuera. Y realmente el baile, pues me lo ha dado eso. Estar sentado juzgando lo que hace esa persona. Primero, tienes que tener un conocimiento mínimo del estilo, tener un nivel, digamos, de musicalidad, de conocimiento, de movimientos, para poder juzgar a esa persona, porque realmente sí, mola, porque estás sentado y dices, wow, estás disfrutando viendo a los chavales bailar y dándolo todo, pero a la vez no mola porque estás juzgándoles. Y depende de lo que tú juzgues, pues esa persona se puede sentir bien o mal. O para mí es algo muy, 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 muy importante. A la vez yo me he encontrado en momentos de tener mi amigo contra otra persona. Claro, es tu amigo. A ti siempre te va a gustar tu amigo porque es el quien te mola. Pero claro, en ese momento ya tienes que quitar ese papel y tienes que juzgarlo. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. Tu ja saps què faràs durant aquestes vacances de Setmana Santa? Nosaltres ho tenim ben clar, participarem al Campus Zona Bàsquet, el nostre espai de perfeccionament i tecnificació del bàsquet, aquí, a la Marbella, durant les vacances de Setmana Santa. Si ho tens ben clar, apunta't al Campus Zona Bàsquet. A més, la teva inscripció serà solidària amb ADIA, la ONG del Consell. El Campus Zona Bàsquet és un campus que organitza la Marbella i el CEP juntament amb Bàsquet Lona, una entitat del barri que intenta donar una oportunitat de bàsquet a Setmana Santa als nanos de la zona i de Barcelona, una oportunitat de bàsquet original. Intentem aprofitar al màxim les instal·lacions que tenim aquí meravelloses, el sol, la platja i també tot el material que disposa la instal·lació, perquè vinguin aquí a fer entrenaments diferents que fan normalment en els seus clubs o en els seus col·les, no? Utilitzant diferents materials, diferents tipus d'entrenadors i que coneguin el bàsquet des d'un altre punt de vista. El Campus Zona Bàsquet tindrà lloc a Setmana Santa, dels dies 15 al 18, serà de 9 a 5 de la tarda. Aquí proposem que els nanos es quedin tot el dia, que tinguin l'experiència de dinar entre ells i de conèixer-se i aprofitar, doncs, el bon temps que està fent aquests dies per aprofitar la jornada fins a la tarda. A part dels entrenaments, al Campus Zona Bàsquet ens agrada molt preparar diferents tipus de concursos, aquells concursos clàssics de la NBA o altres originals que també ens agrada inventar, i també ens agrada obsequiar els participants del campus amb premis, premis no només per aquells guanyadors de concursos, sinó premis originals com aquella persona que ha participat més, que s'ha involucrat més, que ha mostrat més sentit de l'humor durant tot el campus i ho celebrem d'aquesta manera, a part d'una samarreta oficial de campus que s'emporta tota aquella persona que vingui amb nosaltres a jugar. Segur que sempre t'han advertit que has d'estirar després de la pràctica esportiva, però que t'han dit segur, segur, que no has d'estirar mai abans d'aquesta. Doncs bé, els especialistes ens indiquen que sí, hi ha uns estiraments especials per abans de la pràctica i que poden fer evitar les possibles lesions. Si vols saber de quins estiraments estem parlant, revisa't aquest tip. I el consell de la setmana és estiraments dinàmics
o d'activació. Un estirament és l'acció d'allongar conscientment la musculatura del nostre cos. Actualment, es recomana estirar abans i després de l'activitat física, però sense abusar. El consell d'avui està dedicat als únics estiraments que es poden realitzar abans de l'activitat física, els anomenats estiraments dinàmics o d'activació. I què són aquests estiraments? Són estiraments en moviment que repliquen el gest tècnic que efectuarà la musculatura durant la pràctica esportiva, buscant la màxima amplitud del rang de moviment de les articulacions. Quan es recomana realitzar-los? Després d'un escalfament progressiu i just abans d'entrar a la part principal de l'entrenament o de la competició amb l'objectiu de despertar completament els músculs. Per a què serveixen? Permeten activar les fibres musculars i tendinoses més allunyades del centre de la musculatura. Sumen en el procés d'escalfar els músculs i redueixen el risc de patir un esquinç muscular o tendinós al fer un mal gest, com per exemple en un sobreesforç per rebaixar una marca, per controlar un implement, per corregir un desequilibri o per amortir un impacte, entre d'altres. Consells per la realització. 1. Escalfeu a consciència i realitzeu aquests estiraments just abans de passar a la part principal de l'entrenament o de la competició. 2. Per no estar massa estona parats i no refredar-vos, concentreu els estiraments en les zones musculars que més us exigeixi l'esport que aneu a practicar. I 3. No arribeu mai al llindar de la molèstia o del dolor. Al despertar completament la musculatura, us trobareu més àgils i més còmodes per afrontar el plat fort de l'activitat. Un consell de bona praxis per un esport lliure de lesions. Arriba el moment de tenir-ho ben clar i saber què passarà a la ciutat de Barcelona durant els pròxims dies en el món de l'esport escolar. L'agenda del Consell està dissenyada per a que tu, els teus amics i familiars us apunteu a totes les nostres activitats. I fins aquí el programa d'aquesta setmana, un programa que ha volgut tenir en compte els teus gustos dins del món de l'esport escolar aquí, a Barcelona. Recorda que pots participar activament d'aquest blog si ens deixes un comentari a la caixeta de comentaris qualsevol de les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter i Instagram. Recorda que tu també ets part de l'esport de Barcelona, aquí amb nosaltres, al blog del Consell. Fins la pròxima!